Soc en Roger Sobirana i bé, doncs us presentaré una mica el concert que farem avui. Són composicions que he fet durant els últims 10 anys, en el que hi ha composicions dels CDs, algunes que s'han fet expressament només pels directes i algunes avançament del pròxim CD que es dirà 12, que faré properament. Per aquests concerts m'acompanyo de l'Esther López, a la veu, i bueno, estem entre amics, o sigui que molts ja ens coneixeu. Explicar una mica per sobre que jo en realitat sóc compositor, no sóc pianista, però d'alguna manera has de portar els teus directes i la teva música que fas, que és molt visual, molt per pel·lícules, i llavors he fet unes programacions, jo mateix he gravat tots els instruments que sonen de fons per poder tocar el piano a sobre, o ella a cantar, o altres instruments que anirem traient al llarg de la nit. El bo seria que poguéssim tenir una orquestra, però de moment encara no hi ha prou pressupost. Una altra de les característiques és que les lletres són fonètiques, llavors molta gent es pregunta, això que canteu què és? És japonès? És xinès? És eslovac? No, és fonètic i no vol dir res, és una de les característiques. I bé, doncs jo com hauria d'estar tocant molts botons i tecles, mai més ben dit, l'Esther anirà presentant les cançons i anirà explicant una petita història, perquè crec que és una música molt visual, no és un concert de pop-rock, per tant, l'important és conèixer una mica la història que hi ha darrere de cada composició. I bé, el micro tot teu. Bona nit. Bona nit. Bueno, el tema que acaba d'interpretar el Roger es diu Desmilagio i és una cançó que barreja el que és la música New Age amb sons de la música pop i també amb tocs electrònics i està una mica inspirat en el que és el pop que es feia a Itàlia als anys 80. I ara interpretarem una cançó que es diu Just Love, i aquesta és una cançó només amb piano i veu, que pertany al CD The Dark Symphony, i és, bueno, senzillament parla de l'amor. Hola, ¿has cenat? Ja se n'han donat hasta las ganas. No hay problema,